avui. Benvinguts, moltes gràcies per la vostra presència i per la vostra atenció. Sembla ser que ja ha arribat el temps en què per fi és reconeguda i coneguda l'obra de Vicent Andrés Estellés. Després de molts anys després de la seva mort, en què ha sigut intencionada i inintencionadament ignorat, per fi el món, la gent del poble valencià i, clar, darrere d'ells, les institucions reivindiquem la poesia i la persona d'Estellés. Mereix tota la nostra admiració i tota la nostra atenció a l'obra d'un home, d'un gran artista, que ha sabut expressar amb els seus poemes i els seus escrits, amb les seues paraules aspres i humils, el sentiment de tot un poble. Nosaltres hem tingut l'atreviment de posar música a 12 poemes de Vicent Andrés Estellés, construint d'aquesta manera 12 cançons. Com bé podreu apreciar al llarg del recital, la major part d'aquestes cançons, que no totes estan basades o construïdes sobre formes musicals tradicionals valencianes, en un intent de mantenir l'esperit d'amor a la pròpia cultura que es desprèn de l'obra de Vicent Andrés Estellés. Com se n'adonareu que en la gravació del disc hi ha més orquestra que nosaltres dos a soles, però farem un resum. En primer lloc, hem triat el poema "He aixecat mentre escrivia el cap". Com que la major part dels poemes no tenen un títol específic, els hem anomenat, com se sol fer en aquests casos, amb el primer vers o part d'ell. Aquest poema l'hem bastit sobre un ritme binari de marxa que, encara que no és un estil específicament valencià, és ben cert, que podem trobar moltes marxes, cercaviles, passacarrers i pasdobles en el nostre folclore. He aixecat mentre escrivia el cap. He aixecat mentre escrivia el cap. I en buits cansats de la cal·ligrafia he vist allà damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador. Entre papers i llibres que m'estimen com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa mil anys o de fa quatre dies. Tu i jo hi sabem, feliços d'un amor, i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorde moltíssim, el pas és verd com un canter de nàquera, breu ocell de tristes als teus ulls. M'ajuda fort de nit mentre escrivia entre papers i fortes síl·labes. Com qui a la nit intenta orientar-se amb mans amb ulls, jo te voltem llegir aquell instant de l'any 48. Teua companyia, el teu discret silenci, el teu adró. Aquesta nit t'he mirat novament. Et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Doncs ara al llit i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa jo et vull deixar amant, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí potser floriran entre les mans de timidesa indicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets amb claredat i explosions de mar per un amor que sense endur plegats. Secret amor, estel barri lluminós, barres
descensant sobre un blanc indotable, aquest amor salvatge d'un país que havent creuat estimant-nos moltíssim des de la canta Castelló, amb els ulls pues d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix, dic Isabel i canten els canyars i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca amb molt d'amor presos per la cintura atarantats d'una olor de gesmí.